volem saber per quina raó encara no s'ha restablert l'estelada que hi havia a la rotonda. Llavors aquest govern, que és de mirada 100% llinasenca, va acordar que no entraríem en matèria de símbols, de manera que ni s'ha posat cap símbol nou a partir de la celebració de les eleccions, ni se n'ha tret cap.